Vostès s'imaginen que un premi important com el de Valldorets, de la Vila de Valldorets, o un premi Planeta no tingués participants? No hi hauria premi. Però hi ha alguna també molt més important, també tan important, que és el jurat. Sense jurat, i nosaltres en tenim un de luxe, no faríem res. El vocal de cultura de l'EMD de Valldorets, Joaquim Castelló, agraeix amb aquestes paraules els 25 autors que han participat en la 30a edició del concurs literari de Valldorets i el seu jurat. El premi en la categoria d'adults, que consisteix en 2.000 euros en efectiu, ha estat per Joan Carles González, per la seva obra Desaparèixer. La narració aquesta que he fet precisament parla d'això, no? D'una mica d'aquesta vulgaritat de la nostra vida, no? D'aquest aixecar-te un dia i esperar que passi una cosa diferent. El personatge que he creat realment li passa una cosa diferent, que és invisible, i ell pues, aprofita aquesta invisibilitat per endinsar-se encara més en aquesta vulgaritat del dia a dia, però dels demés, no només en la seva, sinó dels demés. I anem descobrint una mica una cosa que des de fa uns quants anys era per l'edat, que tinc la sensació de que hi ha moltes coses que són tan absurdes que potser millor riure's d'elles que no lluitar contra elles. En la categoria juvenil, Aina Casals s'ha endut el premi de 1.000 euros que patrocina la família Camardons, amb l'obra Havia de ser un gran dia. Tot és perquè la meva escola, des que vaig a primària, des de primera primària, sempre hem fet una assignatura per les tardes, que és el taller de contes, que amb els professors i amb els companys ens dediquem a fer contes. Petites idees les anem desenvolupant i fent contes. Tots aquells que vulguin llegir les obres guanyadores del concurs poden passar per la seu de l'EMD i endur-se el llibre que l'entitat ha editat per a donar a conèixer les obres.